Per on anem? Va. Sapiguem ara dues coses. Primer, sapigueu que el Barça ha passat a la final de la Copa del Rei, ha guanyat 0-3 de l'Almeria. Madrid està jugant, em sembla que ja perd, de 2 contra el Sevilla. Ja ho veurem com acabarà això. En fi, llavors, si hi ha cotxes, també hi ha futbol, hi ha de tot aquí. No queda res als revistes perquè hi ha passió per les revistes en català. No és que siguem norris i deixats, no, no, senzillament és que hi ha passió i la gent les agafa. Bé. Gràcies, Pep Pasqual. Sapiguem qui rep el guardó a la revista més popular d'enguany. Per donar aquest premi rebem a l'escenari el senyor Eugeni Cabanes, director de comunicació d'Endesa a Catalunya. Un aplaudiment pel senyor Cabanes. Pot posar al mig, sisplau. I si pot sostenir els premis. Es va. Si ens pot abaixar la tarifa. El premi a la revista més popular i coneguda de les publicacions de l'APEC 2010, segons les votacions dels editors, és per la revista L'Avenç. Recull el premi el senyor Josep Maria Muñoz, director de l'Avenç. Rep com a guardó aquest diploma de reconeixement i aquesta fantàstica escultura del català universal, Lluís Vilà. Senyor Muñoz, molt bé. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Aquest és un premi que ens fa molt contents perquè és un premi que no dona un jurat, que sempre és un nombre reduït de persones, per qualificades que siguin, sinó que és donat per tots els membres de l'associació. Per tant, ens fa molt contents. He de dir que la nostra felicitat seria més completa si estigués dotat econòmicament. Ens Andreu, pren nota, busca'ns un espònsor. Però, en tot cas, penso que aquest premi el rebem perquè, tot i ser una revista de cultura, som una revista que hem fet bàsicament tres coses. La primera és temps, s'ha dit ara, s'ha esmentat prou, hi ha aquí en Ferran Mascarell, ja tenim 34 anys, va haver-hi un grup de gent que la va crear, hi ha hagut moltes persones que l'han fet possible al llarg dels anys, ara ens toca ocupar-nos a nosaltres, no només a mi, naturalment, sinó un equip, on hi ha la Núria, on hi ha el Lluís, on hi ha la Natàlia, on hi ha la Cristina, ja veieu que són pocs, i el que hem fet bàsicament són dues coses. Una, insistir en la qualitat. Qualitat, qualitat i qualitat. Qualitat dels textos, interès dels temes. A mi a vegades em pregunten què cal fer per escriure l'Avenç, dic dues coses. Tenir alguna cosa a dir i saber utilitzar els pronoms febles per dir-la. I l'altra, forma part d'una cosa que també s'ha dit aquesta nit, que és la voluntat de mirar lluny. Després la realitat ja et fa tocar, ja et fa baixar, ja et fa tocar els peus a terra, però has de mirar lluny, has de tenir ambició, has de voler ser una revista europea. Aquest és un país molt com si fos normal, com si tots llegíssim en català, com si, però volem fer un avenç com si fos una revista europea. Amb la realitat que et fa tocar de peus a terra, mantindrem sempre aquesta mirada cap amunt. Moltes gràcies. Gràcies, Josep Maria Muñoz. Gràcies, senyor Cabanes.